Passa per mi. Sí, sí. Fonamental, defenseu la vida de la vostra família. Els ciutadans i ciutadanes de la selva interior estem decebuts, enganyats, cabrejats i farts. Estem fins als pebrots. I per això, després de 50 dies ocupant els 7 CAPs que el Departament de Salut ha tancat per les nits, hem decidit tancar-los a la seu del Departament de Salut. No ens mourem fins que siguin satisfetes les nostres demandes. No marxarem d'aquí fins que en Josep Trias i en Boi Ruiz no ens donin les dades sobre els CAPs que ells han ordenat tancar per les nits. Director, en Trias no hi és, però ens ofereixen una reunió a dintre amb d'això de comunicació. Clar, diu que no vol venir aquí perquè, clar, estan totes les càmeres i justament el que estem dient és que surtin a les càmeres i ens diguin. Diuen que designem 2 o 3 representants i que anem a una reunió en un despatx perquè ell aquí davant les càmeres no vindrà. Pues si s'ha demanat alguna cosa, que em posem. Un altre No te puede sortir prou guapo. Un altre és que... No ens donen les dades, ens han donat unes dades que no ens volen dir quants atacs de cor s'atenen als CAPs que ara han tancat, no ens han dit quanta gent amb embòlia s'atén en aquests CAPs que ara han tancat, gent que si no hagués estat per una acció metge ràpida i contundent no haguessin sobreviscut. Estan amagant les dades. En una societat democràtica que amaguin les dades del nostre sistema sanitari públic que paguem tots és intolerable. Estan amagant les dades al poble per portar a terme els seus plans privatitzadors. No ens volen donar les dades, volen continuar mentint i volen continuar que la gent se'n passi les mentides. Cada dia som més els que no ens en passem tot això.